25 anys són molts anys. Let's do it, Satisfaction. Amb tots els artistes està posant punt final en aquesta festa dels 25 anys del Tard a Tardà, amb el protagonista que tenim al nostre costat,
Jordi Tardà, suposo que plena satisfacció aquesta nit, no? Sí, clar. Celebrar 25 anys amb els teus amics és una satisfacció molt gran. Jo estic molt, molt content per com ha anat tot. Escolta, amb ells i amb nous amics, perquè ara parlàvem amb Morfila, que diu, és que ens hem conegut aquesta nit. Està molt bé conèixer noves personalitats que els agradi el rock and roll i que... Bé, ja el Tarda Tardà sempre ha apostat també per les noves bandes. I per això hem tingut els Atomic Boy Blues, hem tingut Morfila, que hi creiem molt els del Tarda Tardà, també l'estem programant. La vaig convidar, però no ens hem conegut fins aquesta nit. És que el Tarda Tardà està obert a tothom. Escolta, una curiositat, d'on has tret aquesta banda de nens, aquests Atomic Boy Blues, amb què he obert aquest concert? Bé, és un descobriment. El Tarda Tardà rep contínuament maquetes de noves bandes i apostem per noves bandes. El seu dia ho vam fer per Guns N' Roses, doncs perquè no ho tenim que fer pels nanos a casa nostra. Crec que està molt bé i segur que arribarà molt lluny. Escolta, demà faràs l'última missió de la 25a temporada. El Tarda Tardà ha de continuar encara moltes temporades més, segurament, a l'antena de ICAT FM, de les emissores de Catalunya Ràdio, no? Sí, ara estem treballant amb la temporada que ve, que volem fer aquesta excursió a Nova York per estar a casa de músics, estudis de gravació, locals d'assaig i fer una festa no com la d'avui, però també una festa a Nova York, i tenim moltes idees perquè tenim la mateixa passió que el dia que vam començar. Què et queda per fer o què t'ha quedat per fer amb el Tarda Tardà encara? No ho sé. Una entrevista impossible, diguem alguna cosa. En tinc una pendent amb l'Eric Clapton, que bueno, va ser motiu també de que canviés de Catalunya Ràdio perquè sempre tingués garantida les 3 hores d'emissió, però ja me'n sortiré. Ara el Barça igual és un ganxo, perquè és seguidor del Barça, no? Ara que el Barça va tan bé, igual és un bon ganxo portar-lo a una final que jugui al Barça. I per què no? Sí. El Barça també el porto al meu cor. Escolta, què dus a les mans? Què dus a les mans? Ensenya'ns-ho. Són les baquetes que m'ha regalat el Marc i les que actuen. Es veuen bé, no? I, bueno, és un detall més d'un bon amic que vaig conèixer ja a l'època dels Ramons. I, mira, la festa ha continuat fins ara. Un record, una imatge que t'enduguis d'aquesta nit a l'Ús de Gas? La de veure i poder abraçar tants amics, no? Veure-los aconseguit ajuntar tots aquí i agrair molt, doncs, a Fede Cerdà, tota la gent de l'Ús de Gas, i també, doncs, el president del meu país, el president del govern, el president del Parlament, el Consell de Cultura, el cap de l'oposició. Tots han estat aquí, són 25 anys de Tardà Tardà, i m'estim molt honrat per la presència dels oients i d'ells, perquè també els considero els meus amics. Doncs moltes gràcies, felicitats i llargs anys encara al Tardà Tardà. Gràcies per la seva atenció aquí al 33 també. Bona nit.